Canovelles ha estat l'epicentre aquest dimecres de la comunitat educativa STEAMCAT del Maresme, Vallès Oriental, Occidental i Barcelona. Els centres que treballen a través del programa d'innovació STEAMCAT, que busca impulsar entre els estudiants les vocacions científiques i tecnològiques, també la creativitat a través del disseny i de l'art, s'han trobat a Can Palots per conèixer l'experiència de la nova Aula Maker, una iniciativa que ja ha despertat l'interès del departament. Som un referent, en majúscules. Hem d'estar molt contents perquè aquest programa que fem, en el que volem i l'objectiu és que tothom tingui oportunitats dintre del nostre municipi a nivell professional, a nivell escolar, en tots els nivells, o sigui, ho estem aconseguint. Pel Departament d'Educació, l'Aula Maker de Canovelles és un exemple clar d'equitat digital, especialment important en entorns socioculturals complexos. L'esforç que estan fent alguns ajuntaments, com el de Canovelles, per introduir recursos que moltes famílies no poden oferir als seus infants i omplir el lleure de qualitat i no només d'estic al carrer i aquí s'ha acabat o sol a casa perquè les famílies treballen moltes hores i estan sols, a vegades són famílies nombroses amb problemes econòmics, doncs fer aquest esforç d'introduir un lleure de qualitat és molt important en uns entorns socioculturals no només a nivell econòmic sinó a nivell social molt empobrits. De manera que aquesta equitat per tots els nostres nens i el que diem la justícia social i per l'altra banda la igualtat de gènere són les dues grans oportunitats a banda de tenir un programa educatiu que és transversal i que també té l'A d'STEAM, que és molt important posar-la, que és l'A de les arts. Durant la jornada d'avui, els centres STEAM també han pogut conèixer el model educatiu de l'Escola Joan Miró, on projectes científics i tecnològics són un dels eixos vehiculars de l'educació.